En la realitat actual del país hi ha tres fets irrefutables que enmarquen el debat que avui, a partir d'ara, fem al Puntcat de TV3. El primer és que el debat sobiranista i la independència s'han situat al centre de l'agenda política del país, cosa que mai abans no havia passat. El segon és que una àmplia majoria, segons indiquen les enquestes, vol votar. 7 de cada 10 catalans volen ser consultats, al marge del que puguin votar, si voten sí o si voten no a la independència, arribat el dia. El tercer d'aquests ítems és que hi ha una pressió ciutadana que és el que empesa els polítics. Una pressió que, d'altra banda, no sabem fins quan es pot seguir mantenint i, per tant, fent caminar a la classe política catalana. D'això és del que volem parlar avui al programa. I ho fem amb Josep Lluís Carod Rovira. Ho fem també amb Vicent Sánchez, que és el vicepresident d'Òmnium Cultural. Amb Toni Aira, amb el filòsof Manuel Cruz, Xavier Cerdà i Toni Soler. Avui parlem de com a Catalunya una part significativa de la societat s'ha mobilitzat per reclamar la consulta, cadascú amb els seus arguments i les seves raons. No tots els que han sortit al carrer les dues darreres diades tenen els mateixos motius, però sí que volen el mateix, votar. I al capdavant d'aquesta mobilització hi ha una dona, Carme Forcadell. Avui entra al Puntcat la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Bona nit. Senyora Forcadell, bona nit. Bona nit. Queden 4 mesos per la pròxima diada, per una altra diada. I jo no sé si vostè creu que la tensió es podrà mantenir o bé que la gent comença a estar cansada per sortir al carrer. No estan gens cansats. Ahir em comentava un company de Girona que a Girona ja no queden autobusos. O sigui que de cansat res. Aquesta diada tornarà a ser un èxit. Quina és la clau per la qual vostè em diu que aquesta diada tornarà a ser un èxit? Què ho fa? Perquè jo crec que nosaltres, que ens movem pel territori, veiem que la gent està molt il·lusionada i, a més, tots tenim clar que aquest és l'any. És un any transcendental, possiblement el més transcendental de la nostra història moderna. I, per tant, tothom sap que l'any 2014 és l'any que votarem. I, per tant, aquests mesos seran molt importants. Vostè, el passat mes de juliol, el juliol de 2013, deia, literalment, que no es pot mantenir l'atenció gaire temps. Certament, era abans que hi hagués la via catalana, era abans que es conegués la data, el 9-N i també la doble pregunta. Com es fa per mantenir, durant aquests 4 mesos que falten, aquesta atenció que vostè mateix ha dit que és necessària? No, perquè han passat coses. És a dir, jo deia, han de passar coses per mantenir aquesta atenció. I han passat coses, va haver la via catalana, tenim data, tenim pregunta, per tant, han passat coses. I això dona l'esperança a la gent i l'il·lusió que continua, que anem endavant i que anem bé. I, per tant, es manté ella sola en aquests moments. Es manté ella sola? Jo crec que sí. Jo crec que la il·lusió i l'esperança, sabem que hi ha la data de l'11 de setembre, sabem que hi ha la data del 9 de novembre, i, per tant, la gent està il·lusionada i la mateixa il·lusió fa que la gent es mobilitzi, que en tingui ganes. Vostè creu que té data de caducitat tota aquesta mobilització que encapçala l'ANC? Vostè n'és la presidenta. Data de caducitat? Jo crec que sí. Quan siguem un estat independent s'haurà acabat. Això és quan? El més aviat possible. El més aviat possible. No ho sabem quan. No ho sabem. No ho sabem, però serà el més aviat possible. I creiem que aquest any passaran coses. Passaran coses importants. I aquest any serà decisiu, tot el que passa aquest any. I la majoria de la gent sabem que aquest any és decisiu i que de la mobilització del que fem aquest any en depèn el nostre futur. I, per tant, per això estem mobilitzats. Vostè creu que hi ha un independentisme que no és identitari, que no és nacionalista i que té les seves causes, per exemple, la crisi econòmica, que s'ha sumat també de forma paral·lela a tot el procés que està vivint aquí a Catalunya? Evidentment. Jo no em considero nacionalista, jo em considero catalana. I vull un estat, perquè vull un país més just, més democràtic i més pròsper. Jo crec que nosaltres tenim un projecte civil, ciutadà, social, que no està basat en la identitat, al contrari. És a dir, jo crec que està basat perquè tots volem un país millor i entenem
que aquest moviment cap a la independència, aquest procés ha d'anar junt amb una regeneració democràtica. És a dir, tenim la possibilitat històrica de construir aquest país millor i és el que estem fent. I la prova aquesta és que hi ha, per exemple, l'associació de Súmate, que són persones que se senten espanyoles, que la seva identitat és espanyola i que, per tant, ells volen la independència de Catalunya perquè entenen que és el millor per a tots els que vivim en aquest país. Parlem com parlem, vinguem d'on vinguem i ens sentim com ens sentim. Per tant, no és en absolut, el nostre projecte no ha estat mai identitari. És un projecte cultural, cívic, social, però no identitari. Si l'economia millora, vostè pateix perquè es desapuntin de l'ANC algunes persones? Jo crec que en aquest moment ja no. Jo crec que en aquest moment no. És, evidentment... Però ha patit. Si em diu que en aquest moment ja no, vol dir que en algun moment, sí, jo crec que en algun des que moment, tot això va començar sí. l'any 2012, per o abans i tot, sí, podia haver patit, sí. Jo crec que hauria hagut algun moment que potser algunes persones s'ho haurien plantejat. Però, clar, jo crec que en aquests moments, evidentment, que hi ha una part d'independentisme econòmic, com molt bé deies, és veritat, perquè en moments de crisi, jo crec que la crisi ens ha fet veure la situació en què estem, no? Jo crec que moltíssims catalans s'han adonat que estem patint una situació injusta. I, per tant, aquests moments de crisi han fet veure això. Hi ha moltíssima gent que s'ha plantejat el tema de que amb un estat estaríem nostre propi estaríem millor. Però la majoria en aquests moments, la majoria de les persones que volem la independència... Entra a bcn.cat/Nadal. Barcelona inspira un Nadal per compartir. Ajuntament de Barcelona. Jo crec que no és per motius econòmics. N'hi ha que serà per motius econòmics, n'hi ha que serà per motius polítics, jurídics, lingüístics, culturals, és veritat, no? Però jo crec que la immensa majoria és per dos motius. Primera, perquè jo crec que és un tema de dignitat nacional. Jo crec que la sentència de l'Estatut va servir per fer aquell clap, no? Aquell canvi, no? Moltíssima gent es va sentir molt humiliada per aquella sentència. I tota la gent que havia cregut fins a aquell moment que una entesa amb l'estat espanyol, amb un estat que pogués ser federal, era possible. Però aquell moment això va fer el canvi. I moltíssima gent doncs, va veure que si volíem continuar sent catalans, necessitàvem un estat, perquè dins de l'estat espanyol no, l'estat no ens volia com a catalans. I com que nosaltres volem continuar sent catalans, necessitem un estat. Ara que no hi veu vostè el punt identitari que abans em deia que però vostè no és, troba que no, no però és no el és que només identitari. És, clar, les persones que van votar l'Estatut, les persones que van votar l'Estatut, aquell Estatut que ja havia estat retallat pel Congrés espanyol, aquelles persones no van votar l'Estatut per un tema identitari, van votar l'Estatut per molts temes, per temes culturals, lingüístics, econòmics, per molts temes, no per un tema identitari, per molts. I aquell Estatut que ens van dir que no, ens van dir no a tots, no només als identitaris, els que el van votar per diversos motius, per tant, no és un tema identitari. Aquella sentència va fer el clic a moltes persones que no eren identitaris. Jo penso que les identitàries ja eren independentistes d'abans. Jo crec que precisament la sentència aquesta va fer el canvi, va servir perquè canviessin molts, que es tornessin independentistes molts que no ho eren, i no precisament per motius identitaris. I va fer que molts federalistes fessin el pas. M'ha parlat de dos elements, la dignitat nacional, em deia primer, quin és el segon, senyora Forcadell? I perquè la primera, dignitat nacional, i el segon element és perquè és l'única alternativa. L'única alternativa que veiem per continuar sent catalans. No hi ha alternativa, perquè clar, nosaltres què veiem? És a dir, o tenim un estat o cada vegada desapareixem com a país. Com a nació desapareixem, perquè l'estat espanyol està duent a terme unes polítiques absolutament recentralitzadores i en contra de la llengua, en contra de la cultura. Per tant, no hi ha alternativa. Per tant, hi ha moltes persones que són independentistes per aquest motiu, també, perquè veuen que no hi ha alternativa. No hi ha alternativa, és a dir, no podem ser catalans continuant dins de l'estat espanyol. Una oferta del govern espanyol o una oferta conjunta del Partit Popular i del PSOE
faria canviar aquest retrat de l'independentisme que m'acaba de fer? Però hem de parlar de coses realistes. Això no és realista. És a dir, aquesta oferta... Sempre, jo sempre que sento que parlen d'això, sempre es parla des de Catalunya. Jo no he sentit mai que ens ho facin des de l'Estat espanyol. Aleshores, clar, l'oferta no l'hem de fer nosaltres, l'ha de fer l'Estat espanyol. I això és impossible, perquè tots els missatges són al contrari. Per tant, en aquests moments, el més realista és treballar per tenir un Estat català. Això és el més realista. De l'1 al 10, a quin nivell em posa vostè el canvi mental profund que vostè veu en la societat catalana perquè davant d'una hipotètica oferta de l'Estat no hi hagués marxa enrere? No n'hi hauria de marxa enrere. A part de que, li repeteixo, la hipotètica, això sí que és fum. És a dir, això és fum, això no existeix. És a dir, no existeix. Això només ho diem els d'aquí, ho diuen alguns d'aquí, però això no existeix, no ha existit mai, perquè l'oferta ja era l'Estatut. L'Estatut era el mínim comú denominador del catalanisme. L'oferta era el pacte federal, era l'Estatut, i allò no va ser possible. Per tant, hem de parlar de coses realistes. En aquest moment, parlar d'això no és realista, perquè això no passarà. Com s'imagina vostè el mes de setembre, el pròxim mes de setembre? Me l'imagino doncs igual que l'11 de setembre de l'any passat. Jo crec que la V baixa serà un èxit i que participarà molta gent i amb molta il·lusió. Exactament igual que l'any passat. Nosaltres sempre hem fet tot el que hem fet, ho hem fet d'una manera absolutament democràtica, lúdica, pacífica, familiar, per a avis, per a nens, i ho continuarem fent igual perquè és la nostra manera de fer, i per tant serà exactament igual. Qui va per davant ara mateix, el poble o els polítics? Jo crec que la societat civil va per davant, però també he de dir que els polítics en aquest moment estan, diguéssim, han fet cas, la majoria de la població. Jo, sempre la societat civil va per davant, però no en aquest tema, en qualsevol altre tema, sempre la societat civil va per davant i es tira, i aleshores els polítics fan el canvi. Però sí que hem de dir que en aquest moment el fet, per exemple, nosaltres va ser una sorpresa molt grata, el fet doncs, de la data, la pregunta, i a més podem dir que en aquests moments hi ha una àmplia majoria del Parlament que estan treballant per la consulta del 9 de novembre. I quan es va conèixer la data, aleshores l'ANC va afluixar perquè vostè havia arribat a dir que el que s'havia de fer, el full de ruta de l'ANC, de fet, era que al maig d'aquest 2014 és quan s'havia de fer la consulta, ara, per exemple. No, nosaltres havíem dit això i, a més, aquella... Aquí es van acompassar vostès. La pregunta, sí, la pregunta no era la nostra. L'ANC es va acompassar el que els partits vam acabar pactant. Tampoc la pregunta. Nosaltres volíem una pregunta clara, independència sí o no. Nosaltres, però vam valorar el tema de la unitat. És a dir, vam valorar el tema de la unitat, aquella foto de tots els partits polítics, allò era molt important. Primera, de la manera que es va fer. Va ser com un gran acord, com es fan els grans acords d'Estat. I segona, doncs, la unitat que representava i aquella majoria parlamentària, allò, nosaltres com a assemblea vam valorar-ho i per això doncs, vam dir que, evidentment, tot i que no era la nostra pregunta, doncs, vam estar-hi d'acord. Vostè se'n va dormir algun dia amb la idea que tot això pot fracassar? No. Mai? No. No. Jo crec que passi el que passi, serà bo per Catalunya. Que passi el que passi serà bo per Catalunya. Què vol dir amb això? Doncs que passi el que passi serà bo per Catalunya. Però nosaltres sempre tenim clar que acabarem tenint un estat. I per tant, vagi, com que acabarem tenint un estat, serà bo per Catalunya. Perquè nosaltres creiem que és el que vol la majoria de la gent. És a dir, estem convençuts que no només que és el que vol, que també, per això volem votar. És a dir, volem votar perquè nosaltres pensem que són majoria. I per tant, volem votar. Però estem convençuts que anirà bé i que tenir un estat serà bo per a tots els catalans, per a tots. Per a tots els que viuen a Catalunya, parlin com parlin, per a tots. I, per tant, estem convençuts que serà bo per a la majoria i mai pensem que això no pot anar bé o que això s'acabarà malament, perquè si la majoria de la població... Estem en democràcia. Si la majoria de la població ho vol, ha de ser així. Josep Lluís Carod Rovira. Hola, bona nit. Bona nit. No sé si li agradaria ser ara Carod Rovira al lloc de la Carme Forcadell.
No, no, ja... No, no, fa... Oh, ho dic perquè no, no. Tu ets qui fa ja molts sí. anys, vas dir que el 2014 seria l'any que es votaria. Sí, no només la data, sinó que jo estic molt content de veure la bona feina que està fent la Carme i, a més, aquest discurs, que crec que és el que és la clau de volta del que està passant aquí, no? És a dir, no... El nostre no és un projecte ètnic, és a dir, és un projecte en construcció, dinàmic, permanent, que té les portes obertes a que tothom s'incorpori, i, per tant, no té res a veure amb el que, malauradament, sembla que continua sent el projecte nacional espanyol, que és fonamentalment ètnic, és a dir, encara ens parlen de si la sang, de si aquest va néixer aquí, de si aquest va néixer allà, és a dir, es pensen que aquí estem debatent la identitat. Aquí no debatem la identitat. Aquí estem debatent la sobirania, no la identitat. La identitat, cadascú té la seva. Jo tinc la meva, tu tens la teva, cadascú dels altres que hi ha aquí té la seva. El que estem debatent és, no és la qualitat o la composició humana de la societat catalana, sinó si aquesta societat té els instruments per determinar quin és el seu present i el seu futur. Per tant, la Carme fa el que ha de fer, està al davant de l'Assemblea Nacional Catalana, i jo crec que sense aquest discurs, que és el que apareix en el llibre, no només per la data, no surt els centenars de milers de persones que hi ha. Hauria estat molt interessant poder fer un llistat, per exemple, que és impossible, òbviament, no?, de les llengües que se sentien parlar a la Via Catalana. Perquè no només es parlava català, no només es parlava català i castellà, se'n parlaven unes quantes més, no? I veure la diversitat de gent que hi havia allà, jo crec que això ens converteix, i segurament és el més apassionant d'aquest moment, o és el que a mi més em sedueix o em fascina, tenim la possibilitat de fer una nova identitat nacional a Europa que serveixi com a, en fi, com una prova d'allò que és començar gairebé de nou, doncs, la construcció nacional d'un país. No? Manuel Cruz, no és una qüestió d'identitat, sinó de sobirania, diu Carod Rovira. Bueno, a veure, sembla que darrerament és una mena de tòpic dir que tot això no té a veure amb el nacionalisme, sinó amb la independència, que es pot ser independentista sense ser nacionalista. Bueno, dues coses. La primera, també existeixen identitats complexes. Això em sembla que és important. O sigui, no solament és un enfrontament entre la gent que sent que té una identitat, diguem-ne, espanyola o catalana, sinó gent que diu, és que jo em sento català i espanyol i no sé quina és la proporció. Això per una banda. Però, sobretot, i una mica amb la línia de la pregunta que tu li has fet, no? Preguntant per si és un independentisme no identitari. I la senyora Forqué ha dit que no, però després, per mi, la sensació que jo he tingut és que la resposta tornava a ser fortament identitària. És a dir, ha parlat de la dignitat nacional, de ser l'única alternativa per ser catalans, i això, per mi, té una música identitària molt forta. I vull dir només una cosa més. Diguem-ne, si la raó fonamental per la que es diu que no pot haver-hi cap proposta sobre la taula, que és la pregunta que s'ha fet, és, bueno, siguem realistes, aleshores, bueno, i si resulta que l'any que ve hi ha eleccions, hi ha una altra correlació de forces, hi ha una proposta sobre la taula, això és absolutament impensable? Carme Forcadell, pregunta directa a Manuel Cruz. Si hi ha eleccions... Sí, l'escenari que acaba de dibuixar Manuel Cruz. A Espanya hi ha eleccions, hi ha una altra correlació de forces, i resulta que en aquest moment ja hi ha la principal força política espanyola, que és el PSOE, la previsiblement tercera força política, que és Izquierda Unida, ja estan dient que estan a favor d'una reforma federal. No és impensable que en un escenari de noves eleccions generals el PP no tragués majoria absoluta. Bueno, aleshores, si la raó per ser independentistes és que hem de ser pràctics i realistes, aquest és un escenari realista, no és un escenari utòpic. Per a mi no, en aquests moments no és un escenari realista. Si passa, si m'ha posat tot condicionals, per tant no és realista. Si passa, no. En aquests moments, per mi, no és un escenari realista, perquè en aquests moments les dues forces, tant el PSOE com el PP, estan dient que no. Estan dient que no. És a dir, no només estan dient que no, estan dient, s'estan mostrant contrari a totes les propostes que han arribat de Catalunya. No fa gaire van anar tres diputats catalans al Congrés a demanar que
a que fessin una transferència de competències. Es van unir, es van unir, sempre, sempre s'han unit, Carme, han dit que no. I de fet no és realista, Manol, si atenem també a les enquestes, és a dir, en aquests moments, si hem de ser realistes, atenent-nos a la projecció d'escons que es fa quan es fan enquestes de propòsit d'intenció de vot a nivell de l'Estat espanyol, que el PSOE sigui la principal força política, no surt enlloc, i la possibilitat de suma tampoc. Ara, jo només apuntar una cosa a propòsit de l'oposició, sí, però el que deia el Manuel, també hi ha una cosa important a tenir en compte, que és que de nacionalismes i d'expressions polítiques del nacionalisme, Manuel, no n'hi ha només una. És a dir, jo fins i tot diria el catalanisme contraposat a l'espanyolisme, per exemple, si parlem, per exemple, d'expressions polítiques del nacionalisme o diferents formes d'ella, ostres, han tingut bastant poc a veure tradicionalment. I, per tant, jo no sé, però en aquest cas, en aquest país que tenim grans cuiners, però tipus els Germans Roca i els Adrià, aquí s'està aconseguint una cosa que no té a veure amb el nacionalisme entès, diguéssim, de matriu espanyola, però sí amb un catalanisme que té més a veure amb la integració i amb la suma, hem aconseguit una cosa de cuina, jo no dic d'alta cuina, però sí de cuina inèdita, que és que un suflé que ens deien que va néixer el 2012, déu-n'hi-do el que està aguantant el suflé i que no cau. Això no vol dir que no sigui identitari. El que passa és que la paraula identitària, l'adjectiu identitari està tan connotat de forma negativa que aleshores ja sembla que no se'n pugui parlar. La identitat pot ser absolutament diversa. La identitat d'un poble es pot basar en la diversitat. Si no voleu parlar d'identitat, parlem de referència. Parlem d'identitats compartides. La reivindicació catalana, per mi, no es pot atribuir a l'identitat, però sí es pot atribuir a la creació d'un marc de referència. El marc de referència de la majoria de la població catalana és Catalunya, i per això molta gent, jo crec, Manuel, no pot admetre que el nostre futur depengui de si el PSOE o el PP guanyen les pròximes eleccions a Espanya. Crec que aquest és un punt important. Hi ha un 61% dels ciutadans enquestats a l'última enquesta de La Vanguardia que diuen que estarien d'acord, és a dir, que serien receptius a un pacte fiscal i a un bloqueig de determinades competències. És un percentatge que a mi també em sorprèn, però és notablement alt, de gent que diria, ep, si hi ha una bona oferta. Però el que rar és que només sigui el 60%. És a dir, jo crec que el 80 o 90% de catalans, jo mateix estaríem d'acord amb això. Per què hem d'estar en contra? És a dir, si algú planteja que no és el cas, perquè tal... Perquè aquí es diu que no. Ja, però tal com està ara fent el senyor Mariano Rajoy, i tenint en compte els grans acadèmics especialistes a què han encomanat els estudis de les balances fiscals, el resultat no pot ser gran cosa. I, per tant, ara, si estiguera pel camí, per què no? I, a més, això no exclou res. Dos coses molt ràpides. La primera, el problema que té el PSOE, el problema al final, segurament el gran problema, que molta gent no entén, és d'il·lusió al final, d'una alternativa. I la gran pregunta és a Espanya quina il·lusió donen els catalans, no només els espanyols, sinó els catalans. Els catalans se senten com se senten, perquè parlar d'identitats compartides, jo em sent valencià i català, mira si la cosa és rara, i no em sent espanyol, això des de fa molts anys ja. Però és que això no sent important, també és important. Un estat no haurà de definir quina mena d'identitat, si és excloent, si és incloent. En Espanya és molt complicat que pugui perviure dins d'Espanya, ja s'ha demostrat, una identitat que sigui, per dir-ho així, catalana, i que entenga i vulgui el respecte per la llengua catalana sense intromissions contínues per part de l'Estat. I aleshores, el PSOE i el PP què ofereixen? Mira, el PP ja ho sabem, el que tenim. I el PSOE diu que vol dues coses. Bé, jo he dit una que no vol i una que vol. La que no vol és una consulta, és a dir, està claríssim que no reconeix que Catalunya és un objecte polític com s'expressa en el seu Parlament actualment. I la segona cosa, que és la que vol, és una reforma constitucional. De cara a construir un estat federal, una reforma constitucional, no és que no surten els números que el PSOE no sigui primera força, és que per fer una reforma constitucional, com planteja el PSOE, cal ara mateix el PP. I si no, Unió Progrés i Democràcia. Impossible. Breument, us demano intervenció, sisplau. Jo crec que parlant de cuina, les estrelles Michelin del nacionalisme, jo crec que se les emporta històricament a Espanya. Aquí ningú qüestiona el tema de les identitats. Cap dels que som aquí té la mateixa identitat.
Però jo, per exemple, no sóc valencià. Ja està. Sóc del Camp de Tarragona i estic encantat de la vida. I sóc moltes coses més alhora, algunes puc coincidir amb tu i d'altres no. És que no discutim l'identitat, discutim el que en Toni Soler en deia, el mar de referències, és a dir, tingui cadascú l'identitat que tingui. Hi ha gent que se sent catalana, catalana i espanyola, catalana, espanyola i argentina, molt marroquina, força catalana i no gaire espanyola, molt senegalesa, bastant catalana i no gens espanyola. Tot això és complicadíssim. L'únic element en comú que té tothom, poc o molt, és la identificació amb el bocí de món que passa per aquí. El que diu en Cruz, per què crec que jo que no és possible? Sobretot per aquella afirmació científica que deia aquell gran espanyol que deia perquè no pot ser i a més és impossible. No? Però a banda d'aquest argument, perquè la catalanofòbia, Manel, ha arribat tan lluny que qualsevol gest que sigui vist com a diferencial per Catalunya seran les mateixes comunitats autònomes en mans del PP o en mans del PSOE les que s'hi oposaran perquè diran que això és un privilegi per Catalunya. I segona afirmació, és una mica sospitós que en tants segles que fa diuen que existeix l'estat espanyol, no sigui fins ara que veuen que ens anem, que toquem el dos, que es parli d'una reforma federal. Abans no era viable això, no convenia, no s'hi havia pensat en això. És a dir, quan es plantegen les situacions de conflicte és quan s'intenten buscar desllorigadors. És a dir, un bon estadista estaria prenent aquesta qüestió. Un bon estadista del govern espanyol, que jo tinc la teoria de que tenim un president que està neutralitzat davant d'aquesta situació. I cada vegada més neutralitzat. És a dir, crec que no saben què fer. I això... Però llavors... Perquè tens un precedent molt immediat, que és el d'en Zapatero, que també va quedar neutralitzat en el procés de l'Estatut. Perdona, en el procés de l'Estatut, si... Home, no siguem injustos. Els uns el van aprovar i els altres el van portar al Constitucional. Si diem que tots... Sí, però Xavier, llavors davant d'això... No, Xavier, que et digui una cosa. El Zapatero va quedar neutralitzat. Sí, no, el Zapatero i la praxis. Perquè deixeu-me dir una cosa. Abans el Xavier, quan parlava a propòsit de l'enquesta, que deies, no, 60% a favor de competències blindades i d'un sistema de finançament que pogués passar. Molt bé. Però, Xavier, si això ha estat tradicionalment a Catalunya, ha estat majoritari. El drama és que, quan parlàvem de realitats... La paret, tu, en certa manera, ara donaves la mostra del que està passant i també avalaves el que està passant a Catalunya i la reivindicació que s'està fent. Pel mètode tradicional, període del peix al cove, la negociació amb l'Estat... S'ha arribat fins on s'ha arribat. Diguéssim, la gent... Parlem un moment, que a més de tot el que estem parlant, posem-hi dades, enquestes. Tenim la del CEO i la del CIS, per tant, Centre d'Estudis d'Opinió, Generalitat, CIS, Centre d'Investigacions Sociològiques, Estat. A partir de les dades de les enquestes que s'han fet en els darrers anys, tenim aquesta gràfica de l'evolució del sentiment independentista, que veuran que ha evolucionat. Pel que fa al CEO, d'aquesta manera, l'any 2008, a la pregunta que es plantejava en els que estaven encastats de si creu que Catalunya hauria de ser punts suspensius, hi havia diferents opcions, des d'una regió d'Espanya, una comunitat autònoma d'Espanya, un estat dins d'una Espanya federal, un estat independent... Estat independent tenia aquesta resposta, el 17,4%. El 2010, la pregunta exacta puja fins al 25,2%. Pensem que el 2010 és quan ja hi ha la sentència del Constitucional, després de l'aprovació de l'Estatut. El 2012, la diada que atreu més d'un milió de persones a Barcelona, 44,3%, i el 2014, aquest any, el 45,2%, segons el CEO. Si ens anem a l'altra enquesta, que és la del Centre d'Investigacions Sociològiques, el CIS, a la pregunta concretament de si... diu, le voy a presentar ahora algunas fórmulas alternativas de organización del Estado en España. Dígame, por favor, ¿con cuál está usted más de acuerdo? Doncs aquesta és l'evolució del 21,6%, preguntats als catalans, això són preguntes que es fan als catalans. Del 21,6% es passa el 2010 al 23%, al 40,6%, i la dada del 2014 no la tenim perquè senzillament encara no s'han fet públiques aquestes enquestes. Aquesta és l'evolució. Són les dades sociològiques que tenim d'aquesta evolució. Què és el que ha portat els catalans a respondre d'aquesta manera que veiem ara respecte del sentiment independentista? Una combinació de tres factors. Una combinació de tres factors. Un titular, sisplau. Una combinació de tres factors. Un estat serveix per tres coses, només.
garantint la qualitat de vida bàsica pels ciutadans, la gent i la dinàmica econòmica, no ho fa Espanya, assegurar l'expressió nacional de la cultura, tampoc no és l'estat que aniríem a buscar, i assegurar unes condicions d'higiene i vida democràtica plena. Tampoc no és. Per tant, si l'estat que pagues, si l'estat que pagues no, no et serveix, doncs en fas una altra. Tot això sumat. Cadascú s'apunta a un de diferent. Vale, dues coses. Una, en relació al passat, jo, es pot anar enrere el que es vulgui. Si la pregunta és com és que el PSOE o l'esquerra tal no deia lo del federalisme, bueno, de la mateixa manera que quan va començar a Catalunya el procés estatutari, el president Pujol era partidari d'una relectura, no d'un estatut nou. Per tant, vull dir, fa uns anys ningú estava on està ara. Primer punt. Segon punt. Home, ningú no, algú sí. Anna. Poquets, sí, però algú sí. Amb el teu permís, continuo. Comencem dient, no es tracta de coses tal, tal, sinó coses molt concretes. I finalment, el que s'està dient és qüestió de dignitat nacional. Única alternativa per ser catalans, catalanofòbia. Bueno, jo, sincerament, el que dic és que si les raons són aquestes, una cosa que és pensable, és, i que té a veure amb el que deia abans el Xavier, és pensable que aquest independentisme sigui reversible. Perquè si aquestes són les raons, cada vegada que es diu i si es proposés, la resposta no és si es proposés ho acceptaria. No, la resposta és que és impossible. Manuel, és que és impossible. Un moment, sisplau. No, Manuel, però què és el que ha portat aquesta majoria social que indiquen les enquestes oficials, ja podríem dir, les de la Generalitat i les del govern espanyol, aquest augment? Què et fa pensar a tu que hagi hagut aquest augment? Evidentment, un munt de coses, un munt d'errors. Per què és un munt de coses? Un munt de factors. Per exemple, els errors del Partit Popular han estat, diguem-ne, històrics. Absolutament històrics, i han contribuït a aquest sentiment. Segona cosa, bueno, és evident que la sentència del Constitucional no és per casualitat que té, diguem-ne, la resposta que té. Tots recordaran que molt abans s'estava dient de cap de les maneres es pot acceptar cap tipus de modificació de la sentència del Constitucional. Hi ha constitucionalistes, que tenen per mi molta autoritat, que estan dient, escolta'm, la lectura, la interpretació que es fa de la sentència del Constitucional de cap de les maneres avala una posició independentista. Si és independentista per altres raons, però no per això. Carme Forcadell, sé que la mà, que vol dir alguna cosa. No, jo vull dir dues coses. Jo crec que ha tingut molt a veure el tractament també de l'escola catalana. No? És a dir, perquè ha tingut molt a veure perquè l'escola catalana en aquests moments, jo crec que ho fan molt bé. És a dir, jo crec que és una escola catalana que ha demostrat que els nens d'aquest país parlen català i castellà. I els nens d'aquest país parlen també castellà com un nen de Valladolid. Això s'ha demostrat. I en canvi, l'escola catalana ha estat sistemàticament atacada del govern espanyol. Carme, però fixa't una cosa. Una cosa. I segona cosa, perdona. El tema de l'Estatut. Jo crec, i ja ho he dit abans, que per mi un clic important de molta gent va ser després de la sentència en contra de l'Estatut. Perquè, a més, et diré una cosa. Moltíssima gent d'aquesta, que el senyor Cruz diu identitària, moltíssima gent d'aquesta no van votar l'Estatut, perquè no el volien, perquè estaven en contra, ho van votar no. I la majoria de gent que va votar sí era gent, precisament, que eren federalistes, o eren gent que volien una entesa en Espanya. Que, per cert, va votar sí pocs ciutadans de Catalunya. Però, per tant, la gent que, quan van veure aquesta sentència, més es van tornar independentistes, era gent que no havien estat fins aquell moment. I els anava bé l'Estatut. Em permeteu dir una cosa només? Per tant, això s'ha de saber. Ariadna, em permets dir-te una cosa a propòsit d'això que preguntem? Us permeto una cosa a tots? Molt ràpida. Després de la publicitat. No, però després de la publicitat. Carme Forcadell, jo sé que demà matina, i que ara havia de marxar, però no sé si li anés bé quedar-se fins al final del Punt.cat. En directe? Això no estava previst. Això no ho veu la gent. Li va molt malament? Li va molt malament quedar-se? Li fa il·lusió. No, ja em quedaré. Sí? Quanta estona és? Quanta estona? Molt poca, molt poca. Passarà volant. No, va bé, sí? Sí, és que m'he quedat molt parada perquè em semblava que això ho sentia el públic. No, és que ho sent, és que ho sent el públic. Sí, es queda. Es queda, anem a publicitat, Carme Forcadell es queda. I després sentirem també les paraules d'un... Sí. Ara ho toquem. Dic que després sentim les paraules d'un independentista de pedra picada, de Jordi Carbonell. Va ser el portaveu de l'Assemblea de Catalunya, any 76, a Sant Boi. Fins ara.
ho va imposar la gent. Com ara que està imposant la gent, aquella manifestació la va imposar la gent. I jo et demano que presentis el Jordi Carbonell. Què dius? Doncs que és un intel·lectual i un demòcrata d'esquerres que s'ha lliurat tota la seva vida al servei d'una causa nacional, cultural i també social. I sobretot que en el discurs aquest de Sant Boi jo el posaria segurament com un dels primers referents d'un discurs nacional, no nacionalista, per dos motius. És dels primers que fa servir l'expressió als nous catalans, però sobretot diu una frase que la trobo fascinant. És quan va dir, no tot el que és català és bo. I això ens converteix en una societat madura, perquè tenim coses bones i coses que no en són, com totes les societats. Per tant, és un exemple cívic de primer nivell. Doncs amb en Jordi Carbonell hem anat a parlar a Sant Boi, a l'actual plaça de Catalunya, que és on l'any 76 es vivia aquella diada. Va ser una jornada extraordinària. Penso que aquell acte va ser el primer i crec que l'únic acte rupturista que hi va haver en aquest país, a Catalunya, però també a Espanya. Perquè era un moment en què no hi havia les lleis que després van permetre la transició i ho va imposar la gent. Com ara que està imposant la gent, aquella manifestació la va imposar la gent. Què en pensa de l'independentisme actual? Penso que és l'evolució natural i lògica de la societat catalana. Amb Espanya no hi ha res a fer. No hi ha res a fer. Espanya no pacta. Espanya signa treves. I un cop han passat un temps, doncs esborra tot allò que havia signat i torna endarrere. Com més van cargolant des de Madrid, més independentistes neixen. L'independentisme ja no és una qüestió només identitària. Quan creu vostè que deixa de ser-ho? Aquest país ha rebut immigració durant molts anys. Ha estat un país de recepció de gent nova. I aquesta gent nova ha acabat incorporant-se no solament o en part a la llengua, en part no, però en aquest moment hi ha gent que no parla en català i que defensa la independència. Ara veuen clar que per tenir una llibertat, fins i tot econòmica, necessitem la independència. I de llengua en tenim una part molt important d'aquest país, però de butxaca en tenim tots. Quin futur li veu a l'ANC? Home, jo li veig el futur fins que aquest país sigui independent. Quan creu que serà això, que és el que vostè desitja? Bueno, mira, jo desitjo veure-ho, això, i tinc 90 anys. Per tant, espero que sigui dintre d'un termini raonable a partir d'ara, perquè no tinc gaire temps de vida. A 90 anys, un no en té 35. Un està a la vetlla de la mort. I jo la veig amb molta claredat i l'espero molt tranquil. Però abans voldria veure la independència. Qui estava l'any 76 en aquella plaça de Sant Boi? Jo. Ets l'únic que hi eres? Jo no m'hi he nascut. Jo tampoc. No ha colat. Tan dramàtic no m'ho posis. Tenim el mèrit és que hi ha alguns que no havien nascut. Però jo sí que m'hi he nascut, però era... Jo no. La meva primera diada va ser la 77. A més a més, era una època de veure'ns les cares. És a dir, per primera vegada, com qui diu. I aleshores hi havia molta gent que ni coneixia els qui parlaven.
però era com el dir-se, aquí estem. Uh-huh. I ens anem coneixent, de tota manera, Xavier, deixa'm dir una cosa. No havíem nascut alguns en aquella època, però no ens en recordem. Quina perquè ho hem estudiat, ho hem llegit, hem escoltat. Jo, d'en Carboní, per exemple, em quedo amb una frase que era que la prudència no ens faci traïdors. Que jo crec que descriu molt el que estem parlant avui, contestant la teva pregunta quan ens plantejaves l'evolució de l'independentisme. Jo crec que anirem a més, i hem arribat aquí, perquè molts, com en Carboní i molts altres, Carboní segurament ja era independentista, però hi ha molta gent que hi ha anat anant. Com hi ha anat anant? Per la prudència i per un mètode científic assaig-error. És a dir, que a mi em diguin quanta gent més ho ha d'aprovar de quantes maneres diferents amb l'estat espanyol per poder-se sentir, la Carme Forcadell abans parlava de sentir-se català. Jo crec que molta gent sentir-se tranquil·lament com ell entén que és que se pot sentir catalana sense que tingui una sensació d'agressió constant. És el mètode assaig-error que ha anat a més. I només una cosa, molt ràpida. Una frase. Això ara, una vegada més, estan desaprofitant la manera de no incentivar-ho des de les institucions espanyoles perquè identifica el no vot amb no. Si poguéssim de posar-hi la ciència, digues que és el teu criteri. No, però un mètode assaig-error. Un mètode científic que porta aquesta única... Això és inducció. Mètode assaig-error. Ho hem provat mil vegades. Per mi el mètode assaig-error certifica el desgast de la relació entre Catalunya i Espanya. Hi ha un segon factor que jo també gairebé diria que és científic, que és que quan un país, quan una nació la deixes autogovernar-se i s'autogoverna durant 3 dècades, en vol més, en general, quan és una nació, perquè de seguida troba que se li fa petit el marc de poder limitat que se li atorga. I hi ha un tercer factor amb el qual potser molts, o els sociolingüistes potser no hi comptaven, i que n'ha parlat en Carbonell, que és que hi ha hagut una incorporació el projecte català de bona part de la població no vinguda, més enllà de la incorporació lingüística. Quan abans... I això trobo que és un factor que en el seu moment potser no hi vam comptar. I això ha fet de Catalunya un únic marc de referència bilingüe. Deixeu-me introduir també en tot aquest debat, més enllà de les causes, el tema de si aquesta mobilització té data de caducitat. Mire, això és interessant per lligar-ho. Quan vostè abans ha dit una divisa, una idea de per què creix l'independentisme, jo m'havia apuntat dues frases, no hi ha manera i no tenen remei. I el senyor Carbonell ha dit no hi ha res a fer. És a dir, la conclusió, la idea, la constatació que s'està esgotat, que s'ha esgotat un camí. Aleshores, el senyor Manuel Cruz abans deia les enquestes poden baixar i pot canviar, i això pot ser reversible, i tant, però és que hi ha una gent que té una idea immutable de la pàtria, de les constitucions i dels estats. És a dir, igual que hi ha molta altra gent que diu i què passa, si ara surt que sí, després es podia fer un altre referèndum i sortir que no. D'acord. Sí. És a dir, les societats són movibles, són elàstiques, no passa res. Hi ha molta gent que constitueix una sèrie de principis fonamentals que són inalterables en el temps i que no es poden tocar mai. No, jo crec que és possible que això vagi a la baixa o no, i que si ara els catalans decideixen majoritàriament que volen ser independents, perfecte, i que d'aquí 10 anys, per una constatació política i popular, es nota també que les forces majoritàries representades al Parlament volen tornar a intentar-ho amb Espanya, doncs no passarà res, no s'acabarà. Quan parlava de la data de caducitat, parlava de la mobilització que hi ha ara al carrer. Que és el tema que avui centra el debat al Congrés. La mobilització, per definició, no pot estar perllongada amb el temps. És a dir, no es pot prendre la Bastilla cada 14 de juliol. M'entens? Es pren una vegada, o dues, o tres. Com que no l'empresa. Aquí depèn del nivell que cadascú hi posi a la diada del 2012, sisplau. A la diada, això depèn, aleshores, aquesta reflexió del valor que tenen és la diada del 2012, la Via Catalana 2013, i el que pugui passar la pròxima 11 de setembre. Hi haurà una diada on hi haurà menys gent al carrer que l'anterior, i hem d'estar preparats mentalment per aquest moment perquè no sigui un drama. Perquè no podem dependre de quanta gent surt al carrer. El que no podem és anar preparant el futur d'un país cada 11 de setembre. És a dir, el ferro s'ha de treballar en calent, això no aguanta més, i la majoria de la gent que ha sortit al carrer no ha passat mai ni bé del catalanisme lingüístic i cultural. I és per motius, molts d'ells democràtics, perquè ja n'estan farts. Hi ha fatiga de veure que en un segle s'han fet 4 estatuts i que Espanya no n'ha acceptat mai cap. Jo, un matís, senyora Forcadell, si em permet, jo crec que tothom aquí el que està dient és lícit perfectament i només faltaria que no es pogués defensar tot el que estan defensant. Hi ha algunes
algunes frases, molt breu, molt breument, que sí crec que són delicades, perquè si canviem un concepte segurament no ens agradaria com a procediment. Per exemple, posar contra les cordes el govern d'Espanya i el govern de Catalunya. En el procés cap a la independència hem de tensionar l'Estat. Obligar els partits a que es decideixin. Cal tensionar els partits polítics i posar contra les cordes a l'Estat. Pressionar els partits polítics perquè posin la convocatòria d'un referèndum en els seus programes electorals. I si ho posen, ho hauran de complir. És a dir, aquestes afirmacions, diguem-ne, contrasten amb la resta del discurs i, sobretot, contrasten amb les manifestacions, que, efectivament, com deia vostè fa un moment, eren claríssimament alegres, festives, massives i intergeneracionals. Però hi ha una cosa de les seves declaracions que tot dura, home, resulten una mica inquietants, en el sentit de que... Inquietants? Per què? Sí, perquè jo li dic, si canviem el concepte que a vostè li agrada, que és el de la consulta i la independència, i algú digués, s'ha de tensionar l'Estat, hem d'obligar els partits polítics... Perdona, l'objectiu de l'Assemblea Nacional Catalana és aconseguir un estat per a Catalunya. Sí. És a dir, nosaltres això ho tenim molt clar. Està claríssim. El que passa és que, com que abans que independentistes som demòcrates, entenem que això ha de passar sempre per les urnes. Però sempre. Aquestes frases... Però... No, perquè nosaltres què volem? És a dir, nosaltres volem que els partits polítics volem compleixin el que hem dit. És a dir, ells van posar, quan es van presentar a les eleccions, que farien una consulta. Vostè va dir que havien de posar en el programa electoral. Exacte, és la nostra proposta. Parlant de pressió popular... Nosaltres som societat civil, nosaltres demanem això, és la nostra feina. I parlant de pressió popular, si vol, jo li faré... Senyor Cerdà, si vol jo li poso unes frases tensionant també, que pot fer qualsevol entitat o institució financera, econòmica molt forta, parlant de la crisi, o li puc posar què diu en la plataforma dels afectats per la hipoteca, perquè avui parlem de força popular, respecte a tensionar l'Estat, respecte a tensionar la banca, respecte a posar les altres cordes, i són les declaracions que a vostè, aplicades a les hipoteques, no li semblaran... Tensionar els partits polítics? Sí, clar que sí. La plataforma pels afectats per la hipoteca, més fort. És que ho hem de fer... M'inquieti, perquè jo crec que els partits polítics han d'estar al Parlament i al govern. El govern d'Extremadura. Nosaltres hem de fer que els partits polítics es decideixin, perquè hem de saber a qui hem de votar, hem de dir quin és el seu programa. Amb els vostres arguments i les vostres armes. I la mobilització popular, és el que fem. Qualsevol associació pot exercir la pressió que vulgui. I qualsevol empresari pot dir, me n'aniré de Catalunya si les coses no m'agraden. Vull dir que cadascú... Sisplau, perquè a casa no s'entén res. Toni Aire, no, sisplau. No, sisplau, Toni, no. Manuel Cruz. A veure, a mi m'ha agradat molt el que has dit sobre que, efectivament, l'independentisme podria ser reversible. Bueno, bé. Com tota la vida. És interessant. Bueno, no sé si com tota la vida, perquè hi ha molta gent que està a favor de l'independentisme, que parla com si això fos una mena de direcció de la història, això ho està dient molta gent. Una veritat tan sagrada com la unitat d'Espanya no l'he sentida jo per dirigir el cantó de la gent partirà de la independència. I segona cosa, ara resulta que l'argument fonamental per l'independentisme és com és Espanya. Jo tinc la sensació que s'està fent una caricatura. Primer, una homogeneïtzació. Espanya com a una entitat, a mi, sincerament, les afirmacions del senyor Carbonell sobre Espanya, sincerament, no m'han agradat. Aquest to de que Espanya no pacta, Espanya només firma tregües, tal, tal, a mi, sincerament, no m'ha agradat. Crec que tant que parlem de catalanofòbia, estava a punt de l'espanyofòbia, a punt. Però, en tot cas, em sembla que hi ha una projecció sobre Espanya com a entitat. No, escolta'm, Espanya és la realitat que és, el sistema polític espanyol és el que és, i no és veritat que en aquest moment hi hagi aquesta cosa absolutament tancada. Deixa'm preguntar-li al Josep Lluís Carod Rovira, que, a més, t'escoltava atentament... No, jo crec que tu has fet una afirmació que comparteixi, Espanya és el que és i és la realitat política que és. Doncs bé, jo pertanyo a aquells grups de catalans que no ens agrada la realitat política que és Espanya, i no en volem formar part perquè entenem que ens perjudica com a ciutadans, també com a catalans, però com a ciutadans. I, per tant, democràticament, el que volem és tenir-los com a bons veïns. I punt.
I ja està, però... i això s'ha de respectar. Sí, però una cosa és que tu diguis perquè no vull, i una altra cosa és que diguis no, perquè Espanya és d'aquesta manera. Jo crec que aquest dibuix que es fa d'Espanya és absolutament una caricatura. És que ha arribat un moment, Manel, que estem tan avesats a haver de donar nosaltres explicacions que ja no en donem cap més. Entenem que el futur que ens espera és nou per construir i tenim la il·lusió de voler-lo fer millor del que hem tingut fins ara. Per tant, això és humà. De l'altra banda, si algú ens vol dir res, com deia aquell, ja ens ho faran saber. El que és possible és que, quan diguin, ja no ens hi trobin, doncs ja està. Permeteu dir una cosa. A més, això es pot defensar des de la política i des de la societat civil. Perquè tu deies, es parla d'Espanya en abstracte. Es parla molt sovint del poder espanyol, en aquest cas, doncs, el poder des del govern i les institucions espanyoles, que s'ha manifestat, si fem un resseguiment, ens han portat en gran part al lloc on som ara. Tu parlaves de caricatura, però déu-n'hi-do com han caigut en caricatura des de les institucions espanyoles. I davant d'això, jo et dic una cosa. Es poden defensar coses des de la política i des de la societat civil. Hi ha una imatge de suma molt interessant, que és la de l'11 de setembre del 2012, que la va protagonitzar l'última, Carme Forcadell i la Núria de Gispert, presidenta del Parlament. No era un procés de substitució el que va passar en aquells carrers de Barcelona. Era un procés de suma. Aquella gran manifestació, on va acabar? On resideix la sobirania popular dels nostres electes. Davant d'això, el poder espanyol ha caigut sovint en la caricatura i quan l'Ariadna ens preguntava, té data caducitat això? Jo et dic, segurament sí, com tot, però jo la poso llarga, perquè, entre altres coses, al davant del procés català, davant de les reivindicacions catalanes, una cosa només, no desaprofiten una oportunitat per quedar malament al poder espanyol. Ara mateix s'estan identificant els defensors del no a la independència amb el no vot i han regalat als defensors del sí el sí vot. I això és nefast. És a dir, això no ho han sabut, una vegada més, no ho han sabut gestionar. Per què no podia Espanya fer propostes en positiu per defensar que es pugui votar i que legítimament, com està passant al Regne Unit, doncs estiguin per l'opció del no, com passa sempre. No, perdona. Amb Espanya, cada vegada es deixa més clar que és impossible, Xavier. Perdona. Si no, no hi hauria conflicte. I insisteixo. És clar. Com Espanya no seria Espanya. Certament. Donaria permís per fer una consulta possiblement secessionista. No, però llavors entens que això pugui passar. Jo li dic una mica això del dibuix, de l'il·lustració, de les caricatures, del còmic. Home, jo més caricatura ara mateix que el Tribunal Constitucional, em sembla que n'hi ha poques. Més caricatura ara mateix que l'IBEX 35, em sembla que n'hi ha pocs. Més caricatura... L'estic dient... Escolta, senyor Cruz, l'estic dient els poders de l'Estat. Els poders, allò que abans deien, els poders tàctics o els poders presents. No, és a dir, anem a veure. Si realment hi haguera una il·lusió i un projecte a exposar, a proposar i a ensenyar de tots aquests poders i aquestes constatacions dels poders espanyols damunt la taula, democràtics o factis o com vostè ho diga, i foren comprats per la majoria de la societat espanyola, com ho són a la Rioja, o com ho són a Galícia, o com ho són a Castella, a la Manxa, no estaríem parlant com estem parlant. A veure, perdona. El Tribunal Constitucional, la darrera sentència del Constitucional, la van citar els diputats catalans que van intervenir el dia 8 d'abril al Congrés, com un exemple de que s'obria, que hi havia una possibilitat segons com s'interpretés. És a dir, que o una cosa o l'altra. Jo no soc diputat català i, per tant, a mi aquest Tribunal Constitucional... No, li diré, jo no soc diputat català. Per tant, si consideren que políticament els interessa, perquè han d'estar tot el dia debatant-se amb el Tribunal Constitucional, que ho facin. A mi, com se tiren els seus membres, com s'aconsegueixen les seues quotes, amb el paperot que han fet fins ara, aquest tribunal no m'interessa. I vostè diga als diputats catalans el que els ha de dir. A mi no. Una pregunta. Com seria el constitucional d'una Catalunya independent? Com d'un país normal. Qui el triaria? Suposa que això ho decidiríem. Suposa que això ho decidiríem. Vostè, jo i tots els estem... Espera que no s'equivocarem. Qui els triaria? El Parlament. Que no s'equivocarem. Però no em respons a la pregunta. El Parlament. Escolta, sí, el Parlament és el que tria el Constitucional. No puc respondre la pregunta perquè no sóc jurista ni vull cobrir un procés constituent. Li puc dir, tant de bo no es triarin com ara es tria el Tribunal Constitucional espanyol. Bé, dit això, nosaltres des del CONCAT hem volgut anar a preguntar també a dos expresidents de la Generalitat que coneixen molt bé el país per aquesta mobilització ciutadana, per la pressió ciutadana que hi ha en aquest procés que està vivint el nostre país. El president Montilla ha declinat la invitació, qui sí que ens ha contestat és el president Pujol, i diu que això, segons ell, va de debò. Home, fa 15-20 anys, 10 anys, o fins i tot potser 7 o 8, m'hauria sorprès. Ara, aquests últims temps, aquests últims anys, les coses han anat canviant, no? Molta gent ha canviat, moltíssima gent, jo mateix, no?
I ha canviat, a més, molta gent, no pas perquè tingués ganes, diguem-ne, de donar per liquidada el que havia sigut la política de Catalunya durant els anys, durant fa 30, 40, 20 anys, 10 anys, no, sinó perquè realment s'ha trobat tot dura amb una paret i d'aquí no passeu, ara cap endarrere, nois, vinga, va, fora. La mobilització ha de continuar mentre calgui. I mentre puguem, naturalment, pot arribar un moment que el país quedi exhaust. Jo no nego, no nego que això els pugui no sortir. Però serà perquè, efectivament, tan trepitjat i tan deixat, doncs, tan immobilitzat, tan trepitjat, etc. Però nosaltres això hem de mirar, de veritat. Ara les coses estan, no estan plantejades en dir, bueno, mira, arribarem fins ja, després plegar, no. Hem d'arribar fins que, si es pot, fins que diguin, sí, jo, tenen raó. La relació de Catalunya amb Espanya ha de canviar profundament. Independència o el que sigui, però ha de canviar profundament. Fins a quan s'ha d'aguantar? Home, s'ha d'aguantar tant com se pugui, perquè és l'única manera que diran, escolta, això va de debò. I si no va de debò, doncs més val. Si no hagués d'anar de debò, bé, no sortirà res, oi? Però això va de debò. I el que sí que queda clar és que el país va de debò. Fins a 100, fins a 200, fins a 300. Però molt més que no ha mirat mai. És a dir, mai Catalunya no havia arribat tan lluny com ara. Tant com es pugui, s'ha de continuar. I segurament Catalunya té, està demostrat, corda per història. Hi ha hagut somriures aquí al plató del Puntcat quan sentiu el president Pujol. Carol, per què? No, home, a mi m'ha fet gràcia quan he reconegut, diu, aquí molta gent ha canviat, diu, per exemple, jo mateix, clar, sí. He recordat discussions civilitzadíssimes que havíem tingut amb el president al Parlament, per exemple, quan l'any 91 es va votar una resolució a favor de la independència de Catalunya, i de 135, 132 hi van votar en contra, i els tres diputats que tenia llavors Esquerra Republicana, jo n'era un, Àngel Colom i Miquel Pueyo, hi van votar a favor. Han passat 23 anys i fixa't si han canviat les coses. Tu et sents una mica responsable d'aquest canvi de Jordi Pujol? Doncs sí, en part sí, lògicament, estaria fent comèdia si digués que no. O sigui, estic content que el fet de, com tantíssima altra gent, haver treballat en aquesta direcció, doncs que avui ja hagi anat creixent al si de la societat, un discurs en clau sobiranista i al mateix temps molt cívic i integrador. Però això sí que crec que... Ai, perdona. I a més, una altra cosa, diguem-ne. Sí, si nosaltres tenim una cosa, que és bàsicament il·lusió, el gran drama és que d'Espanya, els que millor tenen una concepció del que és Catalunya, no n'arriba res. Perdoneu, però... Perquè els que la tenen en compte, el que arriba és insult, amenaça i por. Toni Soler, sisplau. Sí. I després anem per aquí. He perdut les oracions. Jo. No m'ho puc creure, jo. O sigui, passes paraules. El president Pujol ha dit independència o no. Vull dir, o una altra cosa. O una altra cosa. Que no sigui l'estat quo actual. D'acord, d'acord. Sí, però vull dir-te que, en tot cas, ha dit que sí o no. Jo també vull dir que hem de deixar molt clar que quan parlem d'Espanya ens referim a l'estat espanyol, al que és l'estat espanyol. Perquè moltes vegades es parla d'Espanya i quan es parla d'Espanya no es parla dels espanyols, de la gent que viu a Espanya, del poble espanyol, no. Es parla de l'estat espanyol, del que representa l'estat espanyol. I hem de distingir, perquè aquí tots tenim llaços familiars amb Espanya. Quan es diu Espanya declara la guerra, tal, és l'estat que declara la guerra. Quan es diu Washington acudir a la cimera, no va tota la ciutat de Washington a la cimera. Ja ho sé, però això ho hem de deixar clar, perquè clar, el que estava dient abans el senyor Cruz estava dient, clar, que tu et referies a Espanya... Sempre parles de poders i institucions de l'Estat, sempre. Exacte, no, però vull dir, jo crec que això ho hem d'explicar i s'ha de deixar molt clar, eh? Fa molt bé la Carme de posar aquest èmfasi primer pels vincles evidents de moltíssima gent de Catalunya amb els territoris d'Espanya i després perquè passi el que passi amb el futur de Catalunya, ens dirà millor si a Espanya li va bé. Millor. Clar, això... Això és una cosa que no sé si tenen clar a l'altra banda. És el drama que... Continuarem estant al costat. I no sé si ho han tingut clar sempre, però fixa't el Pujol. El president Pujol és una mostra d'això que estàvem dient ara. És a dir, ho han provat de moltes maneres amb colors diferents i governs diferents. I jo dic, llarga vida, només una cosa, Manuel, llarga vida l'independentisme que tindrà o cronificació de l'actual conflicte, gràcies en gran part, deia en Josep Lluís Carod Rovira, que ell se sentia en part responsable que en Pujol i altres hagin evolucionat. Jo dic, la gran
culpa d'això, entre cometes, culpa o responsabilitat, és dels poders espanyols i el que estan per venir. Perquè mirem la nova generació, Susana Díaz a Andalusia, Monago, Zapatero, tot això no ha fet que sumar més gent a la desafecció i a veure que no hi ha res a fer al voltant del poder espanyol. Primera cosa important, Hi ha molta gent a Catalunya, molts catalans, que estan fent propostes que no són les propostes independentistes. Per exemple, tota la gent que heu anomenat, que heu fet menció fins ara, hi havia federalistes de bona fe, tal, tal. Bueno, doncs hi ha federalistes amb la mateixa bona fe que continuen defensant el federalisme. Punt 1. Que no s'han manifestat molt tradicionalment i que no s'ha notat molt que eren federalistes. Igual que no s'han manifestat molt els independentistes. Però sembla que ho estan fent. També s'estan manifestant dintre de Catalunya, primer punt. I segon punt, només siguis fent... No, era una pregunta, Votar. A mi em sembla un plantejament excessivament simplista i pobre. Per exemple, en aquest moment, el Lehendakari està fent un plantejament que l'ordre és diàleg, negociació, pacte i votació. El que s'ha fet a Catalunya. Toni, sisplau. Sisplau. T'ho demano. Jo no t'he fet cap anotació. Però és el que s'ha fet a Catalunya. El que t'estic dient és, hi ha gent que està dient, ningú està dient, no s'ha de votar en cap moment. Hi ha gent... No podem dialogar o no, ho dic més que res. Interrompre, no, sisplau. T'ho he demanat ja dues vegades. Hi ha gent que està dient, escolta'm, fem aquests canvis i posem sobre la taula una proposta per votar-la. No és el plantejament de no votar, és votar d'una altra manera. I votar perquè la gent pugui decidir una cosa concreta, una proposta. No, sisplau, Toni Aira, no. Manuel, tu en el teu últim llibre reculls articles i tu dius que la mobilització, que sigui en si mateix un argument, no ho trobes bé. O sigui, la societat s'ha mobilitzat en moltes èpoques i de moltes maneres. La mobilització, diguem-ne, s'ha de veure quin caràcter polític té. Jo no estic en absolut segur, més aviat penso que no, que l'Assemblea Nacional Catalana continuï el projecte de l'Assemblea de Catalunya. No. La seva presidenta, això, què hi diu? Nosaltres, el nostre objectiu és aconseguir que Catalunya sigui un estat, ho hem dit sempre, no l'hem amagat. És a dir, i per nosaltres la mobilització, escolta'm, no diem... Per nosaltres la mobilització és una manera de demostrar el que vol la majoria. És a dir, perquè si no, què fem? Anem a votar cada 4 anys? Sempre es parla de participació en política. Doncs nosaltres vam fer una manifestació l'any 2012 amb una pancarta molt clara que deia Catalunya nou estat d'Europa. I l'any passat vam fer una via catalana amb el mateix objectiu. És a dir, ens va mobilitzar una majoria de gent. I per tant, nosaltres és una manera. Carme Forcadell creu que sense aquesta mobilització al carrer, ara no hi hauria data i pregunta. Segur. No ho creu, n'estic seguríssima. És a dir, jo crec que sense la mobilització de l'any, sense la manifestació de l'any 2012, estic convençuda que encara estaríem parlant del paradís fiscal. La manifestació perquè no va anar bé. La manifestació va anar bé per causes polítiques, també. Per l'evolució de la política, per la sentència de l'Estatut, etcètera. Després, la manifestació va bé i la manifestació fa que gent com Jordi Pujol, o Convergència en general, digui, potser això que no ens plantejàvem perquè ens pensàvem que era impossible, és una opció a contemplar. L'Assemblea de Catalunya tenia una quarta llibertat, amnistia, estatut i dret d'autodeterminació. Això és el que volia parlar Carota. Parlava de l'Assemblea de Catalunya. Jo era de l'Assemblea de Catalunya, jo vaig estar a la presó amb en Jordi Carbonell per l'Assemblea de Catalunya. Cap entitat és la mateixa l'una que l'altra, ara hi ha un fil de continuïtat, si es vol. Però hi ha una cosa clara. Per l'Assemblea de Catalunya, i això sintetitza la transició espanyola, l'Estatut, el marc constitucional, etcètera, era una estació important en el trajecte, no l'estació final. La gran ensarronada és que, per la banda espanyola, allò era l'estació final. I com diu la Carme Forcadell, el punt tercer era institucions, principis i institucions configurats a l'Estatut, com a via per arribar al ple exercici de l'autodeterminació. Ens ha costat 40 anys, però ho hem entès. Em permeteu? Jo crec que les opinions estan molt sedimentades, cada vegada més, i no hi ha res a dir. Hi ha gent que és independentista, hi ha gent que no ho és. Ara bé, jo crec que Catalunya, en aquest moment, el govern de Catalunya, les mobilitzacions demostren que Catalunya està viva, però el govern de Catalunya, la societat política catalana, tinc la sensació que està
narcotitzada en aquest moment, en un stand-by d'espera, en una situació d'espera, de que arribi la consulta que comporta un conflicte amb l'Estat, no ens enganyem, però en tot cas estem amb un govern que jo crec que, francament, jo crec que no governa. És a dir, com a ciutadà, jo desitjo que siguem independents o no siguem independents. Millor independents. Efectivament, el que sigui, però que passem la pantalla d'una vegada. Perquè tot això és una reiteració. És una repetició que vota. Com que, senyor Cerdà, com que per desgràcia això no ho decidim vostè i jo, perquè ho tindrem molt fàcil, doncs mira, resulta que algunes vegades socialment algunes esperes es fan llargues, però no hi ha més remei. Però el govern està esperant? No ha de governar? El govern, aquí la diferència, podríem parlar en un altre programa si vol, però vostè opina que no governa i jo crec que fa el que pot. Jo crec que fa el senyor Manuel Cruz... Doncs estaríem d'acord, sí, fa el que pot. No, cada un fa, no, cada un opina el que opina. Vostè creu que amb el pressupost que té no fa res i amb la majoria parlamentària que té, i jo crec que encara fa el que pot. El senyor Manuel Cruz diu, és que aquí hi ha federalistes. Evidentment, és que a veure... Qui està negant la veu a ningú a Catalunya? Hi ha gent que està molt obsedida a generar una situació de conflicte, de tensió i de pensament únic. Escolta, tot el món estem parlant, si tot el món diu coses molt interessants. Mira, aquest senyor hem fet un llibre pensant coses diferents. Ara, quan jo dic que molta gent com jo vol deixar-ho estar i uns altres diuen volem quedar-nos, l'opinió dels que es volen quedar ha de comptar necessàriament amb els altres. És a dir, perquè els federalistes catalans tinguin sentit, a Espanya de veritat, tants federalistes com ells, que diguen, entenem el que vostès diuen, acceptem el seu joc, la seva proposta, i parlem-ne. I ara és veritat que hi ha un líder del PSOE que ha sortit a dir això, però en general, no es veu aquesta sensació, no tenim aquesta sensació allà, en general. I finalment, volia fer-li un comentari respecte al president. Ui, però molt breu, eh? L'última entrevista que li vaig fer, no vaig poder-me resistir, la pregunta li ha volgut fer... 20 anys, i finalment li vaig dir, però president Pujol, vostè és independentista. D'això farà 10 anys. I em va dir, escolta, si ara mateix això es votara, sortiria que sí o que no. I li vaig dir, crec que sortiria que no. Doncs no sóc independentista. El sentit pràctic, no sé si amb el senyor Carol l'ha ajudat, però jo crec que qui més ha ajudat el president Pujol perquè digui el que diu ara, són la majoria dels catalans. Vicent Sánchez, Josep Lluís Carot Rovira, Toni Aira, moltes gràcies, Manuel Cruz, Xavier Cerdà, Toni Soler, Carme Forcadell. Gràcies dobles per haver-se quedat. Ha sigut una mica un atracament en directe, però crec que els espectadors també ho han agraït. Per cert, que hem estat també trending topic a Espanya amb el hashtag Pressió pel procés TV3. El debat continua a les xarxes. I nosaltres, al Puntcat, la setmana que ve desapareixem, no hi serem, hi ha debat per les eleccions europees. Tornarem d'aquí 15 dies, així que us esperem. Adéu, que vagi bé, bona nit.